A Olot es podran escoltar un gran conjunt de propostes que formen part de la nova programació d'Olot Cultura durant el primer semestre de l'any. El concert de Nadal, de fet, obrirà el calendari aquest mateix dissabte. La nostra principal idea és fer una programació que sigui eclèctica, perquè entenem que els públics són eclèctics i la música ens permet això, és una gran carta de colors. Dit això, a diferència potser de l'any passat, ens anem obrint una mica més geogràficament i ens visitaran artistes de fora, de Polònia concretament, de Galícia. O sigui, tornem una mica a allò d'agafar, recollir gires o artistes internacionals. Entremig podrem escoltar diferents artistes com Lídia Pujol o el pianista armeni Livon Avakian, guanyador del prestigiós concurs Maria Canals. Una proposta musical també molt especial és Volosi, una formació excepcional de corda que es pot veure molt poc a Catalunya. A escala més local, també visitaran la ciutat Clara Peia i Caim Riba. Però també ens movem fora, ara aquest temps, sobretot interiors, com és el teatre, on hi tindrem el mateix concert de Nadal o la Clara Peia, o més concerts, però també ens agrada d'anar experimentant i buscar els llocs. De fet, procurem que cada proposta tingui el lloc que li és més adient. El Jazz Olot porta, a més, tres propostes amb Marco Mezquida, Momi Maiga i Chan Campos a la Sala El Turín. La temporada musical conclourà el 18 i 19 de juny amb la celebració del Dia de la Música amb dues propostes, la de la Carola Ortiz i l'Anna Ferrer. Les entrades ja estan a la venda.